arribat el dia que el poble t'embolia. Fugiu, tiràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jo veig empolvada. Corrent, germans, a l'aire n'arbolem. Ja va la campana sona, el canó ja retorna, a anir republicans. A la victòria animarem, a la victòria animarem. Mireu la que és galana, l'ensenya ciutadana. Muntar la taula i havien d'acabar de muntar tot el demés. A veure, us comentem una mica com aniria l'acte d'avui. En principi, ja sabeu, us van dir que aquesta setmana cantaríem Escolta on el vent. Avui tenim una cançó del Bob Dylan, Escolta on el vent. Després el Jesús us llegirà un text que és prou interessant de la Maria Aurelia Campmany, de la festa de Santa Tecla. Després farem l'estaca, cantarem l'estaca i després els hi demanarem a les teixidores de Vilassar, les teixidores per la República, que ens expliquin una mica tota aquesta, des de la idea fins a la feina, fins a tot el que han anat fent fins ara. Per tant, si us sembla, ens posem aquí a prop i començarem amb Escolta on el vent. Avui el Josep Maria no hi és, per tant el Joan els hi dona l'entrada. Que vingui del dentista, doncs. Com ho fem per l'entrada i tot això? No, el donaré jo. Perdó, perdó, que tenen els cançoners? Els cançoners? Sí, hi ha els cançoners per aquí, eh? Sí, els que el porteu, i si no, aquí al damunt encara hi havia uns quants cançoners. És Escolta on el vent. Pàgina 6. A la pàgina 6. Pàgina 6, sí. Hi ha molta gent que els porta. Sí, sí, no, ni que els que no els tingueu. La d'això aquesta ja estarà igual, eh? No patiu que no sortiran. Tenim temps de sobres de mirar el que hi hagi i tot. Sí, em sembla que allò que... La rebaixa, ja? Quan vulgueu. Va.
presos polítics, llibertat! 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 Preses polítiques, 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 bé, llegirem aquest fragment del pregó que va fer la Maria Aurèlia Capmany a l'any 1979, el pregó de la Festa Major de Santa Tecla en el primer Ajuntament Democràtic. Maria Aurèlia, explicarem una miqueta algun aspecte de la seva trajectòria personal. Maria Aurèlia Capmany va adquirir una popularitat i una significació cívica de gran relleu. Era, tal com ella li agradava de defensar, amb el sentit de l'humor que la caracteritzava, una dona pública, en el millor sentit de l'expressió, catalanista, de la nació completa que anomenem Països Catalans, feminista i d'esquerres. Ella fou la pregonera de les primeres festes de Santa Tecla posteriors a la dictadura. I ara en llegirem un fragment. Pensem que aquest text està escrit ara farà 40 anys, ara farà 40 anys per Santa Tecla. I vull destacar tres aspectes d'aquest pregó. Un, la lluita contra la dictadura. Un altre, el tema de la presó, i el tercer, el dret que tenim tots de fer festa. I em penso que ho podíem traslladar una mica a la nostra situació. La lluita contra un estat autoritari que ens concula els nostres drets cívics polítics, el fet de la presó, i també que dins de tot aquest context de lluita també tenim dret a fer festa. Llegirem el fragment, doncs. Molt honorable president. Clar, parla de president perquè, si no recordo malament, hi havia el president Tarradellas amb aquest acte. Molt honorable president, digníssimes autoritats, ciutadans de Tarragona. He de ser sincera i he de dir que si em donessin a escollir 1.000 vides, escolliria aquesta que m'ha estat donada i el moment present que estem vivint. Sortir d'una derrota per entrar en una reconstrucció. Jo crec que tots som tan plenament conscients que estem vivint aquesta tasca que no hi ha acte ni moment que no se'ns faci present aquesta experiència que estem vivint. I l'estem vivint intensament tots. Segur que algú es preguntarà per què tots nosaltres, que hem lluitat tant pel futur i que tenim tantes coses a fer, després d'un llarg temps de desgovern, per què nosaltres volem perpetuar una cosa tan antiga, tan vella, tan remota, com és una festa major? Perquè nosaltres volem canviar a fons la societat i fer-la més digna, i que no hi hagi esclaus ni amos, i que no hi hagi injustícia. Perquè recordem una santa, Santa Tecla, perquè celebrem una festa major i perquè ens alegrem de l'arribada de l'hora de la festa, perquè han acabat les baremes, perquè el camp entra en repòs de l'hivern. I ens preguntem per què tenim dret a la festa i a l'alegria. I ens agrada sortir al carrer i alegrar-nos amb la gent, amb tothom, perquè volem fer nostra aquesta festa major. I vet aquí que la Santa Tarragonina se'n presenta en la imatge que hi ha a la catedral de Tarragona, una imatge en la qual es veu Santa Tecla en un baciol ple de serps. I jo he pensat avui, tot recordant aquesta santa tan intrèpida, que els nostres ajuntaments democràtics s'assemblen una mica a Santa Tecla en un baciol ple de serps.
Santa Tecla era una dona intrèpida i progressista. I us diré unes quantes coses de la seva vida i veureu que tinc raó. Els sants són la cara humana de l'Església i el poble sap molt bé que els sants són seus i els fa seus i els atribueix tots aquells actes de justícia que ell vol expressar. I Santa Tecla és una santa decidida i si no fos una mica atrevit, fins i tot diria una santa que, en les nostres condicions, li dirien bon tros feminista. Santa Tecla, segons ens explica la llegenda àurea, era la finestra quan va veure passar Sant Pau, que anava a predicar. Fixeu-vos que us dic que era la finestra. Això és una cosa molt intrèpida per una dona. Les dones estaven molt tancades a casa i sortir a la finestra era ja un gest d'audàcia. Recordem que el nostre poble expressa sempre totes les opinions possibles, de vegades amb el seu antifeminisme, amb la seva reacció contra la dona. Té adagis molt significatius. Hi ha aquell cèlebre adagi, que segur ja coneixereu, que diu: vinya vora camí, camí vora riera i dona finestrera, solen tenir mala fi. Doncs bé, Santa Tecla era una dona finestrera. Va treure el cap a la finestra, va sortir del clos familiar i va sentir predicar Sant Pau. I li va agradar. Li van agradar les coses que deia Sant Pau, aquelles coses que parlaven d'una humanitat redimida. Un altre fet de Santa Tecla. Se les va enginyar perquè, a més d'intrèpida, era molt eixerida, per aconseguir visitar Sant Pau a la presó. Les nostres dones en saben una llarga experiència de visites a la presó. Tota aquesta audàcia de Santa Tecla va portar-la naturalment al martiri, a les tortures, i Santa Tecla en va sortir triomfant. És una d'aquestes famoses tortures que ens explica la llegenda àurea i que tenim a la Catedral de Tarragona, en aquest magnífic retaule de Pere Joan, en aquella imatge tan bonica de Santa Tecla, que va ser llançada a una bassa d'aigües pudents, amb moltes serps i molts galàpets. Evidentment, ens sona això d'aigües pudents, amb moltes serps i molts galàpets. Tota aquesta història de Santa Tecla jo l'he explicada perquè sàpiga el poble viure la seva festa. I d'això potser ens n'havíem oblidat una miqueta. I ens n'havíem oblidat una miqueta perquè hem estat tan apressats aquests últims anys, aquests últims 40 anys, teníem tantes feines urgents, teníem tantes coses immediates, que ens vam anar, tornant terriblement seriosos, terriblement pensatius, terriblement predicadors, perquè era tanta la feina que teníem a les mans que no ens recordàvem de la festa. I tenim el dret a la festa, perquè una de les coses que hem oblidat és que el treball no pot completar una vida. Els puritans ens han dit moltes vegades que el treball és la vida de l'home i ens han enredat. El treball és un deure, sense cap mena de dubte, i l'hem de fer. El treball és un deure, però l'alegria és un dret. I per tant, hem de treballar, però també hem d'alegrar-nos. I si no ens sabem alegrar, no sabrem de viure. Justament fa uns dies, i vull referir-m'hi de passada, perquè m'he sorprès amb aquestes prèdiques d'aquests senyors feudals andalusos, vaig llegir una frase que deia: els andalusos han vingut a Catalunya a treballar i no a aprendre idiomes. I jo em vaig preguntar: i com diu aquest senyor andalús, què és el que ha de fer un treballador? Pot fer el que vulgui, pot aprendre idiomes, o jugar al bridge, o fer sonets, o fer el que li doni la gana, perquè el seu deure, naturalment, és de treballar. I tots hauríem de treballar, no uns sí i els altres no, sinó tots. Ara, tots tenim dret al lleure,
a l'alegria, a fer sonets, a jugar, a fer tot el que el poble ha sabut fer justament quan té la feina honestament acabada. Ja, ja està. Ja està. Com està, eh? Molt bé, moltes gràcies. I ara sí, ara li demanaríem a qui vulgui, o totes, o qui vulgui, de les teixidores per la República de Vilassar de Dalt, que ens expliqueu una miqueta el vostre trajecte, la vostra història, que és un dels molts grups que estan treballant perquè aquest país tiri endavant. Gràcies. Vinga. Bon dia a tothom. Gràcies per haver-nos acollit. Ens ha fet molta il·lusió venir. Segon, segon. Escolteu, és que hauríem de... Perquè no ho podeu fer després, això. És que estan emocionats. A dir, com que després hi seran, no passa res. Bé, segueixo. Venim, molt a prop del micro, venim, que si no se sent bé. Venim d'un poble del Maresme, Vilassar de Dalt, els de Dalt, que som els autèntics, els de mar no són els autèntics, és la barriada marinera, i... No tenim tanta història com vosaltres, però ja en tenim mil d'anys, eh? O sigui que, déu-n'hi-do, comencem a tenir una mica de pedigri. Bé, quan va passar tots els fets d'octubre, que tots coneixeu de sobres, després de tots els esdeveniments que varen succeir després, doncs, no sé, ens semblava que estàvem com una mica destarotats, no? Vull dir, què podem fer? Què és nosaltres, que som totes jubilades? Com veig que aquí hi ha un pom de flors també de gent de la primera joventut. Què podíem fer nosaltres? Doncs nosaltres ens vam constituir en un grup de dones, totes iaies ja,
I vam dir, bueno, i què podem fer així físicament, realment, nosaltres? Doncs a part d'anar a les concentracions i fer com vosaltres, que anem aquí i anem allà on podem, i a les manifestacions, de quina manera podem ajudar? I se'ns va ocórrer, com que la majoria som d'aquella època en què ens ensenyaven a fer de tot manualment, ganxets i tot això, ja ho sabeu vosaltres, vam dir, bueno, i si provem de fer coses per vendre? Perquè d'aquesta manera ajudarem materialment, que potser en aquell moment es necessitava molt per les multes que venien i per tot el que ens van veure al damunt. I ens vam constituir aquest grupet, vam començar, doncs mira, a mica en mica, a fer bufandes a l'hivern, perquè és el que semblava que ens venia, anava més bé. Ens anàvem a les presons a concentrar-nos, allà, doncs mira, muntàvem la nostra paradeta, i a mica en mica anàvem consolidant un grup. A part tot el guany que traiem d'aquí, per descomptat, va íntegrament, i us ho dic perquè aquí no descomptem absolutament res, posem tot de les nostres butxaques, totes les despeses que tenim, i tot el que traiem d'aquí va directament a la Caixa de Solidaritat pels Presos Polítics. Ja hem anat fent moltes aportacions i cada mes intentem fer doncs el que fem, perquè de vegades fem més, de vegades fem menys, de vegades fa mal temps i no podem anar, de vegades, vosaltres ja ho sabeu, tenim canalla petita i aquell dia doncs hem de fer de cangurs, però hi posem tant d'entusiasme i tant d'amor en aquesta cosa, perquè això ens ha donat una força que ignoràvem nosaltres mateixes que teníem. Per separat, mira, érem allò d'anar a casa i entristir-nos, i mirar la televisió i posar-nos tristes. I en canvi, a mesura que ens hem anat formant aquest grup i l'hem consolidat, portem una força dintre que nosaltres no sabíem que teníem. I jo crec que aquesta és la principal virtut i que voldria encomanar a tots vosaltres. Un a un som una cèl·lula esparsa. Junts formem no una cèl·lula, sinó un cos. I quan t'adones que hem tingut moments de tot, aquells moments de depressió, que quasi tenies ganes de tirar el barret al foc i de plorar i de sentir-te fatal, però ens ajuntàvem, ens posàvem a parlar, formàvem projectes i acabàvem rient com boges, de vegades de tonteries absolutament. Doncs això ens ha donat una força que ja et dic, quasi no ens pensàvem que teníem. M'agradaria que tothom intentés pensar això: no sóc res sol, però si m'ajunto amb una colla i l'altra colla s'ajunta amb una altra colla i l'altra colla amb una altra colla, aquestes petites cèl·lules que formem, que potser són de 10, de 15, de 20 persones, si ens ajuntem tots plegats, jo estic convençuda que som imparables, i cada dia ho veig més clar, i cada dia veig a la gent més resistent, i que tant que ens volen bombardejar amb desànims, amb notícies negatives, amb que això ja s'ha acabat i allò no s'ha acabat, jo estic convençuda de que això no té retorn. No el té, i a més, hem de ser, i perdoneu que em doni l'expressió una mica barroera, hem de ser una mosca collonera, per donar mareig, m'entenyeu? Perquè físicament no podem anar amb les armes a davant, vale? Això per descomptat. Per tant, l'única cosa que tenim és la resiliència, allò d'estar-hi i estar-hi i tornar-hi i tornar-hi i no desanimar-nos. Com que jo ja tinc una edat en què difícilment pugui canviar la meva forma de pensar, i penso que la majoria que som aquí, si estem aquí, és precisament per això, perquè no ens canviaran malgrat tot el que ens pugui portar en contra, doncs voldria que tots plegats sapiguéssim entendre aquesta idea d'unitat. Jo suposo que nosaltres la tenim, falta que els polítics ens fagin cas, no? Però bé, només us dono les gràcies per haver-nos acollit avui aquí, i com diu el poeta, tot està per fer i tot és possible. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Si voleu, tirarem endavant els de pancarta, seguiran cap baix. Anem, si pot ser, de dos o de tres, no més, perquè si no, no fem... Thank you.
Sabeu que feia uns 4 mesos més o menys que vam presentar un manifest d'autoinculpació dels avis a nivell de per aquí vam signar moltíssima gent, eren uns 1.300 persones que havíem signat un manifest on realment el que estàvem fent és dir que l'autodeterminació i que posar una papereta i que tot això no era delicte, amb la qual dèiem que els que estaven a la presó no tenia cap sentit i que si algú havia d'anar a la presó érem nosaltres que havíem posat urnes, les havíem amagat, havíem fet recomptes, havíem estat interventors, havíem defensat tot el que sigui. Això ha costat, hem hagut de tornar a presentar un altre paper a Fiscalia perquè doncs contestessin i finalment aquesta setmana a Fiscalia ens han contestat. Fiscalia, de Fiscalia d'aquí a Tarragona, vull dir que és a nivell de territori, diu que los hechos contenidos en los escritos de autoinculpación no son constitutivos de delito alguno. Diu, por lo que no existe ninguna justificación que ampare una investigación de cara a esclarecer la participación concreta de cada uno de los 1.229 firmantes en unos hechos que no son tipificables en el Código Penal. La simple participación en el referéndum ilegal, sempre ho diuen, referèndum il·legal de autodeterminació de l'1 d'octubre de 2017 consistente en depositar una papeleta en les urnes instal·lades en diversos emplazamientos con el fin de expresar una opinión sobre las diversas opciones políticas barajadas por los organizadores no constituye infracción penal. Por lo lógico, no lo constituye el defender la participación en la votación, ni al haber acudido a las mesas, ni haber hecho recuento de papeletas. Por todo ello se acuerda l'arxiu de les actuacions i tal i tal i tal i podem presentar un recurs. Però que sapigueu que tot el que han fet diu que no és delicte, el que ens costa més d'entendre és perquè hi ha gent a la presó que han fet el que els hi vam demanar a nosaltres. Ara no sé si hi ha l'Agustí per aquí. L'Agustí ha marxat. Fa un moment que hi havia l'Agustí, que és un dels que van anar al judici a Madrid la setmana passada, van anar al judici a Madrid i ho han fet arribar, això ho han fet arribar els advocats defensors i ho estan estudiant. Vull dir que d'alguna manera, de cara al judici de Madrid, no ho sabem segur, però doncs podria ser que també fos una actuació de defensa. Però realment el que ens ha dit algun dels advocats i tot això és que realment aquesta gent s'han espantat, perquè hem vist que aquí n'hi ha 1.200 no sé quants, però els de Mataró també en van presentar molts, els de Valls també en van presentar allà a Valls, i tot això hauran d'anar contestant. I esclar, aquesta gent al final s'han arribat a espantar perquè realment han dit què fem amb tots aquests que diu que volen entrar a la presó, realment ho estan dient, no? Bé, que sapigueu que continuarem amb tota la història, continuem igual i tal. Setmana que ve, igual aquí, setmana que ve tenim el Ricard Lahoz, que ja fa uns dies que havia de venir, hem fet alguns canvis. Setmana que ve tenim el Ricard Lahoz també per parlar una mica de notícies i també de fake news i de coses d'aquestes que corren per les xarxes. I una última cosa, tenim uns moments complicats a l'hora de tot, però jo el que us demanaríem a tots és que no ens discutim entre nosaltres pel tema dels partits polítics. No ens agraden moltes coses que estan fent els partits polítics, és cert. És cert, però tampoc no ajudem gens a quan estem fomentant les uns contra els altres. Si volem tirar endavant la república, volem treure la gent de la presó, l'única solució és que anem tots a una. I som nosaltres que hem d'anar tots a una. I els demés al final ens segueixen. Per tant, hi ha moltes coses de les que corren que van sortint i que anem discutint, no? Vull dir, per tant, potser una miqueta la unitat aquesta també la fem nosaltres, la fem entre tots i acabem d'empènyer. Vinga, fem els agradadors, moltes gràcies. Thank you.
Moltes gràcies a les teixidores, sobretot, moltíssimes gràcies. Continua la taula aquí, ara sí que qui vulgueu o no vulgueu, estan aquí. 3, 3, 3, 3.